El passat mes de juny, Cristina Martínez, més coneguda com a Garbancita, i jo mateix, el cocinero fiel, vam viure una experiència gastronòmica per la costa mediterrània. Com sabeu, som blocaires gastronòmics, i el nostre objectiu era aprofundir en allò que caracteritza el nostre estil de vida. Vam fer molts quilòmetres i ens vam trobar amb col·legues, periodistes, cuiners, pastissers, productors, íguers, molta gent que comparteix el nostre interès per la gastronomia i la vida mediterrània. Amb ells vam tenir ocasió de xerrar tranquil·lament sobre allò que ens fa com som. Tot va començar a l'àtic d'una terrassa de Barcelona. Música, braces, bona companyia, 3 clàssics de la nostra cultura, oi? L'endemà vam matinar per acompanyar Andrés Conde al mercat de la Boqueria. L'Andrés és el cap de cuina del Tickets, al restaurant dels germans Adrià. De passada, vam fer una bona passejada pel mercat més emblemàtic de la ciutat. Cristian Escrivà té la seva pastisseria al costat del mercat, així que vam aprofitar per gaudir dels seus excel·lents croissants. Allà mateix va decidir acompanyar-nos al dinar, però abans vam recollir el Filip Regol, conegut crític gastronòmic de la ciutat. Després d'unes canyes i unes olives al vermut, vam sortir cap al Bravo 24. Allà, el seu xef, Carles Avellán, ens va explicar amb tot detall la seva nova carta dedicada a la cuina de Barcelona. La bomba de la Barceloneta o el mar i muntanya de pollastre amb llagosta, plats clàssics de la terra, no podien faltar. El sopar al Tickets era molt aviat, així que amb prou feines vam tenir temps de descansar. Coneixíem el producte perquè havíem acompanyat a l'Andrés a fer la compra. Ara tocava gaudir de les elaboracions, una vegada més en companyia de bons amics. Van tenir un èxit especial les esferificacions d'olives, plat bollinià per excel·lència. Dimecres vam sortir cap a Bocairent. Allà ens esperava la magnífica cuina de Paco Morales, de la qual vam gaudir mentre conversàvem animadament sobre la situació de la gastronomia a València capital, que està molt animada. Després vam anar a conèixer un parell de productors locals, un dedicat a l'embotit i un altre al licor herbero, un aiguardent aromatitzat amb herbes de la zona. Va ser una llàstima, però no hi va haver temps per la migdiada. Volíem arribar a Alacant amb temps per veure les fogueres. I Sergio Sierra, xef del restaurant El Portal,
ens esperava per sopar. La seva ensaladilla russa quedarà per sempre al nostre paladar. Els dies passaven volant. Dijous vam començar amb una visita al Mercat Central d'Alacant. Amb Sergio fent de guia, ens vam centrar en els salaons, que són molt típics d'allà. Moixama, os, bonítol sec, tot un espectacle gastronòmic. I d'allí a la finca de Susi Díaz, a Elx, una altra vegada una taula plena d'amics, per parlar sobre cuina, dieta mediterrània, Instagram i molts altres temes que van anar sorgint entre plat i plat. Va ser molt instructiva la xerrada sobre gastrobotànica del Santi Ors, la de coses que vam aprendre sobre cítrics. La nit la vam passar al ferri que fa el recorregut València-Mallorca. Va estar molt bé aquell descans per pensar en tot el viscut fins al moment. Ja a Palma, mentre esperàvem el Fernando Arellano, xef del restaurant Zaranda, no vam poder resistir la tentació i vam gaudir d'una bona ensaïmada. Sabíem que Fernando coneix molt bé els peixos de la zona, així que vam quedar amb ell al mercat de l'Olívar per no perdre detall. A més de la seva passió per la cuina, el Fernando és un gran esportista i ens va animar a gaudir de la Mediterrània. La Garbancita va ser més valenta i es va atrevir amb el caiac i l'snorkel. Jo m'estimava més veure'l des de la costa. L'última parada era el Zaranda, i no podien faltar bons amics. El Tomeu Peña no es va portar la guitarra, però sí un munt d'anècdotes interessantíssimes. I fins aquí aquest viatge tan intens amb la gastronomia i el Mediterrani com a protagonistes.